Hola, què tal? Recordes la senyora Suma i el senyor Resta? Com creus que es dirà aquest signe que apareix a la pantalla? Ho has pensat? Crec que ho has encertat. La senyora multiplicació. Per què senyora? Doncs perquè té molt a veure amb la senyora Suma. Vols que ho veiem? Doncs endavant. Fixa-t'hi bé en aquesta imatge. Saps què és? Saps quants forats té? Sí, és una ouera. Una ouera que té 1, 2, 3, 4, 5 i 6 forats. En aquesta ouera, de fet, hi ha 2 fileres i hi ha 3 forats a cada filera. 2 fileres, 3 forats a cada filera. 1, 2, 3, 4, 5, 6 forats. 3 i 3. 2 vegades 3 forats són 6 forats. Així doncs, 3 més 3 igual a 6. 2 per 3 igual a 6. Ho veus ara per què et deia que tenia molt a veure amb la suma? La senyora Suma ajunta. La senyora multiplicació, de fet, també agrupa, també compta, també fa més gran el resultat. 3 més 3 és una suma on els dos sumants són el mateix nombre. Això és, de fet, també una multiplicació. 2 vegades el nombre 3 fan 6. 2 fileres per 3 forats a cada filera fan 6. 2 per 3 fan 6. Per això, la suma 3 més 3 i la multiplicació 2 per 3 donen el mateix resultat. Ara fixa't en aquestes oueres. Són plenes d'ous. A cada ouera n'hi ha 6. Havíem dit que una ouera tenia 6 forats. Hem omplert aquests 6 forats amb 6 ous. Un ou a cada forat. Doncs ara tenim 2 oueres amb 6 ous a cada ouera. I això són 12 ous. 6 més 6 igual a 12. Aquesta seria la suma. La multiplicació seria 2 per 6 igual a 12. El resultat és el mateix. 6 més 6 fan 12. 2 per 6 fan 12. I si en tinguéssim 3 d'oueres plenes, quin seria el resultat? 6, 6 i 6. 3 oueres amb 6 ous. 3 vegades 6. Això són 18 ous. Molt bé. 6 més 6 més 6 igual a 18. 3 per 6 igual a 18. 3 vegades el nombre 6 fan 18. Anem a veure altres exemples. Aquí tenim 4 plats i hi ha 3 olives a cada plat. 3 i 3 i 3 i 3. 4 vegades el número 3. 3 més 3 més 3 més 3. 4 plats amb 3 olives a cada plat són... Molt bé, 12 olives. 3 més 3 més 3 més 3 fan 12. Aquesta és la suma de sumants iguals. La multiplicació seria 4 per 3 igual a 12. 4 plats per 3 olives a cada plat igual a 12 olives. Ho veus?
A què és fàcil? En aquest altre cas, tenim paquets de tortites d'arròs cobertes de xocolata. M'encanten per esmorzar a mig matí. Doncs bé, hi ha 5 paquets i a cada paquet hi ha 2 tortites. Quantes tortites seran això? Què hauré de fer per esbrinar-ho? Hauré de fer una suma on els sumants són sempre el número 2. I quantes vegades hauré de posar aquests sumants? 1, 2, 3, 4, 5 vegades. 5 paquets de tortites. 2 tortites a cada paquet. 2, més 2, més 2, més 2, més 2. I això fan 10. Voleu saber com ho he sabut tan ràpid? Doncs perquè he comptat de 2 en 2. 2, 4, 6, 8, 10. 5 per 2 igual a 10. 5 vegades el número 2 fan 10. Si compto de 2 en 2 5 vegades, em dóna 10. 2, 4, 6, 8, 10. Ja tenim una altra manera de multiplicar, que és comptant de 2 en 2, comptant de 3 en 3, comptant de 4 en 4. Depèn del nombre d'objectes que hi hagi en cada grup. Mireu, no és tan difícil com semblava, Aquí tinc un altre exemple. Tinc 2 paquets de galetes Oreo. A cada paquet hi ha 4 galetes. Molt bé, com ho calcularíem això? 4 i 4 fan 8. 4 més 4, 8. Quina seria la multiplicació? 2 per 4 igual a 8. 2 paquets amb 4 galetes són 8 galetes. Perfecte. Doncs ara et toca a tu. Quantes galetes hi ha a la caixa? Fixa-t'hi bé. Mira la informació que et dona. Pensa. T'agradaria assolir aquest repte? Estem segures que sí. Doncs ja saps, investiga, pensa i envia'ns la resposta. Escriu en un paper quantes galetes hi ha dins d'aquesta caixa. Si te'n veus capaç, fes la suma i la multiplicació. Quin nombre hauries de sumar? Quantes vegades? I això, quina multiplicació seria? Vinga, investiga, pensa i envia'ns la resposta. Adeu!